A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El cas Efial arribarà al ple ordinari de l'Ajuntament de Tortosa del proper dilluns. Ciutadans portarà a debat una moció en què demana a tots els partits el compromís per una Tortosa lliure de corrupció i clientelisme. El seu portaveu, Miquel Albacar, ha afirmat que l'entristeix la possible implicació de l'Ajuntament de Tortosa en una presumpta malversació de fons públics. Amb aquesta moció vol arrencar el compromís de totes les forces per governar amb transparència. Aquí a la pàgina 37 també diu: concretamente se ha comprovado como el presidente de Efial, diu el nom, que propone a la presidenta de la EPEL, que era en aquest cas l'alcaldessa actual, li diu inclús a quines empreses té que invitar i quant té que pagar a aquestes empreses. Això ho diu aquí a l'auto este, que, bueno, a la diligència prèvia, per ser estrictes. Clar, és, no, el que em provoca a mi és tristor. O sigui, al final, que un ajuntament com Tortosa, que és la que tots ens estimem, la nostra ciutat, que passen aquestes coses, doncs ens provoca tristor, i el que volem és que no torni a passar. Hi ha els acords que demanem, doncs que totes les forces municipals se comprometen a combatre la corrupció en totes les seves formes, així com posar la transparència, la rendició de comptes i la participació al centre de l'agenda de l'acció del govern municipal. O sigui, al final el que volem és que sigui un govern transparent i net. En una segona moció, Ciutadans insta el govern municipal a implantar un pla d'imatge de les voreres i paviment de la ciutat, una planificació de manteniment de camins i de les xarxes d'aigua i clavegueram i l'adaptació a la normativa de mobilitat per a la supressió de barreres arquitectòniques.